Bon dia, conitents i conitenques. Soc la Bea, regidora de Comerç, i estem aquí per presentar la campanya que comença l'11 de novembre fins al 12 de desembre. Comprem a Cunit, amb els xecs descompte. La finalitat d'aquesta campanya és potenciar, dinamitzar i donar a conèixer el nostre comerç local i establiments de servei, el petit comerç. Aquest any es destinarà 24.000 euros com a subvenció directa i 2.400 xecs al carrer, que els usuaris es podran descarregar a partir de les 9 del matí de l'11 de novembre fins al 12 de desembre. Els usuaris disposaran de 4 xecs per persona, que siguin majors d'edat, i 15 dies per bescanviar aquests xecs a les botigues. Per bescanviar un xec s'haurà de fer una compra mínima de 30 euros. Per bescanviar 2 xecs, una compra mínima de 60. Per bescanviar 3 xecs, una compra mínima de 90. I per bescanviar 4 xecs, una compra mínima de 120 euros.